Vam començar aquest projecte arran de la pandèmia. Vam voler fer Zooms amb avis que es sentien sols i amb les residències Lunada vam aconseguir fer aquests Zooms solidaris entre el nostre alumnat i les residències d'avis. Ha sigut una experiència molt enriquidora pel nostre alumnat. Està desitjant que toqui el seu torn per poder parlar amb l'avi o l'àvia de la residència. Es canten cançons, s'expliquen contes, experiències de joves, desitjos per complir, viatges que han fet. I és una experiència que reviu moments de quan eren joves. Els alumnes nostres estan molt contents i amb moltes ganes de participar i de que això continuï tots els anys que ho puguem fer possible. Començar a fer Zooms amb gent de residències i crec que ens aporta tant coses positives a nosaltres com a la gent de la residència. I doncs també vam parlar sobre diferents temes que ens interessaven a nosaltres i doncs compartir diferents cultures i viatges també vam parlar molt. És una cosa molt bona que té l'escola i que participem perquè aprenem moltes coses doncs d'èpoques on nosaltres no les vam viure i ens poden ensenyar moltes coses bones per al nostre futur. És que és la primera vegada en bons anys que no ho havia vist mai. Doncs això hauríem de fer almenys un cop o dos a l'any. Ens anima a nosaltres, a la gent gran, i a vostès també, perquè tots hem sigut joves com ells i petits, però també arribem. Doncs està sent una experiència molt positiva i molt enriquidora. Pensem que per les dues bandes, tant per les persones usuàries com per l'alumnat, la veritat és que estem molt motivats i tenim moltes ganes de poder continuar amb aquesta experiència. Què fem a les residències? Com cuidem a la nostra gent gran? Lo important és que tinguin respecte als seus avis, que els escolten i que encara que tinguin demència, allà estan els seus avis i allà estan els seus gens. I això és el que intentem transmetre amb aquest Zoom solidari. Aquest any va de malalties mentals i nosaltres a les residències en tenim moltes, però també tenim centres que a més hi ha gent jove amb malalties mentals. I això cal que vegin aquesta realitat. I la veritat és que ens hem trobat amb uns companys de viatge que ens han entusiasmat amb el projecte, que tots junts hem volgut crear aquesta, d'alguna manera, aquesta manera de transmetre aquests valors. I quan et trobes companys com aquests que et diuen endavant, fem-ho i vulguem posar el nostre granet d'arena, doncs la veritat és que és fantàstic. Fem història. Vinga, som-hi, fem Zoom solidaris. Cada Zoom solidari hi haurà una donació de l'Onada. Per tant, vos animo a que seguiu fent Zooms solidaris i omplim aquesta bossa que la nostra Fundació vol contribuir en primera persona. Gràcies a tots els joves que heu fet aquest Zoom perquè els heu donat a les persones grans entusiasme per tirar endavant. I gràcies a la nostra gent gran perquè feu més falta del que vos penseu. Els vostres valors s'han de transmetre. Seguim endavant i a veure si fem història. Gràcies.